Benvinguts a la màgia de les matemàtiques amb Andrea. Comencem amb el primer problema, el problema 1. A veure, l'apartat A ens demana que representem gràficament la funció afí i igual a menys 3x més 5. Per a representar aquesta funció, primer hem de calcular els valors de la i i la x. Per fer-ho, primer fem una taula amb la x a un costat i la y a l'altre. Comencem donant valors diferents a la x, per exemple, 1, 0 o menys 1, però qualsevol altre número també valdria. I substituïm aquests números en la funció. Y és igual a menys 3 per 1 més 5, que és igual a 2. I ho fiquem en la taula. Y és igual a menys 3 per 0 més 5, que és igual a 5, perquè menys 3 per 0 és 0. I per últim, y és igual a menys 3 per menys 1 més 5, que és igual a 8. Ara només ens queda fer el gràfic i ficar en ell les dades que hem aconseguit abans. Per si no ho sabíeu, aquest és l'eix de les y i aquest l'eix de les x. A veure, el punt 1, 2, aquí està el 1 i aquí està el 2. Per tant, el punt 1, 2 és el punt on sempre creuen els dos números. El punt 0, 1, aquí està el 0, perdó, 0, 5, aquí està el 0 i aquí està el 5. Per tant, també el punt on sempre creuen els dos. I per últim, el punt menys 1, 8, aquí està el menys 1 i així està el 8. I així és on s'entrecreuen. Ara només tens que fer la línia i ja està. Ara l'apartat B. Raona sense el gràfic si passa pels punts 0, 0, 1, 2 i menys 2, 10. A veure, la funció que acabem de fer és una funció afí. I una funció afí mai passa pel punt d'origen, és a dir, el punt 0, 0. Per tant, el tercer. Si ho recordeu, el primer punt que vam ficar al gràfic va ser aquest. Per tant, este sí. I el punt menys 2, 10, no. Ara l'apartat C. Quant val el pendent? I l'ordenada d'origen? És creixent o decreixent? Bé, el pendent. El pendent indica la variació de la y quan la x augmenta una unitat. Per fer-ho, tornem a la taula de mans. I agafem, per exemple, els primers punts, 1, 2 i 0, 5. Ara posem en pràctica la fórmula del pendent, que és increment de y, que és igual a y sub 2 menys y sub 1, partit per increment de x, que és x sub 2 menys x sub 1. I ara només canviem les x i les y per els números. 5 menys 2 és igual a 3. I 0 menys 1 és igual a menys 1. Per tant, el pendent és igual a 3 partit menys 1, que és igual a menys 3. Ara l'ordenada en l'origen, que indica en quin punt talla la recta l'eix y. Per tant, tornem al gràfic. Si vos doneu compte, així és on la recta talla l'eix y. Per tant, l'ordenada en l'origen és el punt 0, 5. I per últim, és creixent o decreixent? Com podem observar, la funció va cap a baix. Per tant, és decreixent. Ara, l'apartat D. Troba la imatge de menys 3. Valor d'i quan la x és menys 3. Per tant, tornem una altra vegada a la primera funció, y igual a menys 3x més 5. I només hem de substituir la x per menys 3. Per tant, y és igual a menys 3 per menys 3 més 5, que és igual a 14. Y és igual a 14. I per últim, l'apartat e, que és molt paregut. Troba l'antiimatge del set, valor de x quan y és tornem una altra vegada a la funció.
y no me substituïm la i per 7. Per tant, 7 és igual a menys 3x més 5. I ara despejem. X és igual a menys 7 més 5 partit 3, que és igual a 2 partit 3. I ja hem acabat. Espero que vos hagi agradat. Adeu!